Pocs dies abans de començar la Setmana Santa, l'Ajuntament de Campos ha rebut queixes per la brutor que s'acumula des de fa uns dies a la platja d'Estranc. A banda de les restes escampades per l'arena, hi ha residus que els usuaris deixen acaramullats des de fa mesos a les papereres i punts de recollida. El batle de Campos ha reconegut el problema d'imatge que s'està donant. El FEMS no es retira perquè l'empresa que ho feia la temporada passada va acabar la concessió al novembre i no es va renovar. El motiu és que a partir d'enguany d'aquestes tasques s'encarregaran els concessionaris dels xivius que s'adjudicaran d'aquí a poques setmanes. Cap de setmana, el que és el més gros de la playa estarà arreglat i estarà anat. Esperant que llavors els concessionaris sí que s'encarreguin de manera ordinària de fer aquesta neteja.